Mataró és escenari d'una de les competicions internacionals més destacades de petanca i, a més, ja fa anys que entra en el calendari de santes esportives. Les 12 hores internacionals han complert 37 edicions, sent al mateix temps el 32è trofeu Generalitat de Catalunya i el 22è trofeu Ciutat de Mataró. La internacionalitat de la prova l'han portat enguany la selecció espanyola formada per joves jugadors d'entre 19 i 22 anys, els marroquins del Raja de Benimellal, amb 4 jugadors internacionals, els representants de l'equip francès del Fonellet i els representants del Puente de Palma de Mallorca. Després de dues jornades intenses, el títol se l'emportava la secció de petanca del Club de Futbol Badalona, imposant-se per davant de la selecció espanyola, amb la que van empatar a 23 punts. Tercer va ser el Club Petanca Casablanca i quart, la penya l'Esplanada B. La verdad es que estamos bastante contentos de haber conseguido este torneo, que es la tercera vez que lo conseguimos. La penya l'Esplanada ha tornat a demostrar que la prova és una de les de més renom. A l'acte d'allunament de trofeus, tots els representants de les diferents administracions i federacions reconeixien la feina feta per l'entitat mataronina. Estem molt satisfets de com ha anat i hem vist un alt nivell, molt bon nivell de petanca. Una reflexió que haig de fer és que la Federació Espanyola ens ha enviat el seu seleccionador nacional des de Cantàbria amb els jugadors que selecciona per al Mundial de Petanca. En total han estat 120 partides les que s'han vist en 12 hores de competició, que començaven dissabte a la tarda i finalitzaven després d'un parèntesis per agafar forces el diumenge a les 2 del migdia.